Mira, aleshores ara posarem l'àcid sulfúric en aquí, amb el sucre. Ei, Miqui! Hola, aquí, home, com estàs, companys? Una miqueta. Com hola. Espantat, estic. Quina alegria. Com a tot? Molt bé. Sí, no em tallis perquè estic enmig d'un experiment, estem experimentant. Dani, portes 7 experiments ja. Jo sí, crec però que el 8 és el més bo. Hem de començar el... Tenim sucre. I tenim àcid sulfúric. En forma de xupito, també. Sí, un glopet sí. De xupito per barrejar i fer una d'aquestes reaccions sí. Que a mi m'agraden, sexy. Per tant, posem l'àcid sulfúric. Per què portes guants i ells no porten... Això és una molt bona pregunta. Passa res. I ara, encara no funciona, ho hem de barrejar. D'acord? Hem de fer que l'àcid sulfúric i el sucre es barregin íntimament. Aparentment no passa res, Javier, però... Això no petarà, dos, no? No petarà. És concrenitzat, ara, no? Sortirà una mica de fum, però no el respireu encara que no és tòxic. D'acord? No, ah, no. Perfecte. Això ja ho tenim aquí a punt, molt bé. Sí. I ara... Miqui, està canviant de color, ja em sembla un... Ara ho hem de deixar que es barregi bé, perquè quan sigui negre, ben negre, aleshores començarà a aparèixer el monstre, començarà a aparèixer la reacció química en plena efervescència, en plena potència. Fixeu-vos perquè l'àcid sulfúric deshidrata el sucre i aleshores el que passarà és que sortirà un vapor blanc. Aquest vapor és hidrogen i oxigen que es combinen per fer vapor d'aigua i, a més a més, és altament exotèrmic. Això es posarà molt calent, no ho podem tocar. La transformació de l'àcid sulfúric amb el sucre produirà carbó i aquest carbó espumejat amb el gas farà que tot això comenci a pujar. És com un monstre. Mira, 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 ja ve! Es mou, es mou. Pensa molt fort amb la química. Pensa, Miqui, molt fort amb la química. Sandra, pensa amb la química, Javier. Què vol dir pensa amb la química? Pensa amb la química, molt fort, amb el que vols que surti. Ja surt, ja surt. Ja ve, ja arriba. Fantàstic. Ah, he de demanar un desig. Mira com trempa. Millor no ho oloreu. No és tòxic ni res, però vaja. Per ser de cas. Mira, mira, mira. Escolta, quina pudor, tu. No, mira, mira. Mira com va començant a pujar a poc a poc. Però això no és sucre. Això ja no és sucre, ja no queda ni una mica de sucre. El que tenim aquí és carbó. Carbó com el que poses a la barbacoa. No és ben bé el mateix, però és semblant. D'acord? Mira, se'ns ve cap a nosaltres. Sí. El giraré una miqueta perquè el puguem veure bé. Com va creixent. És un alien. És com un alien, sí. A veure el que esteu pensant, Miqui i Javier, sí. Perquè això està agafant una escolta, forma Miqui, una mica capritxosa. Jo t'ho diré. Pensa fort, diu. He pensat molt fort amb la química, sí. Que he de dir. Això és el que penso, ara, amb la química. Veient que hi has ficat sucre, t'ho diré dolcet. Sembla una miqueta un trunyot. No! Un trunyot, però maco. De cap manera. Trunyot. Però, sí. Això trempava molt, però sembla que hi ha hagut una decaiguda aquí, no? Sí. Fixa't, Javier, perquè guai, aquest eh? És l'experiment d'inici d'una... Ciència molt especial avui. Avui anem amb llaminadura, ciència especialment dolça. Vols que et digui el que em sembla? Què et sembla tu aquest experiment? Una caca, Dani. Una caca? Marxeu d'aquí, marxeu d'aquí. Veniu amb mi perquè us vull ensenyar dos experiments més que els farem després. Va. Especialment dolços, especialment per la partida. Sí? Me'ls enduc, Javier. Vinga. La caqueta va, la deixem, eh? Sí, ella segueix creixent, però mira, ja s'ha quedat sòlida. I ens la podem endur de record. Anem, te la regalo tu, Miqui. Sí, però no l'agafo. Tu ves tu que mira, porta mira, mira, que maca. Vinga, fins ara. És el Dani Jiménez. Tan dolç, oi? Comença la partida de TV3, som-hi! Escolteu, quin públic impressionant. Mai en ma vida havia sentit un aplaudiment tan efusiu d'un públic tan efusiu com aquest. Bueno. Així comença la partida de TV3 amb un públic espectacular i amb uns concursants que ja són aquí amb nosaltres. Els hi donem, merci, un fort aplaudiment, si us plau, al Laura, al Joan, a la Janina i al Marc. Endavant. Joan. Lauri! Com estàs? Marc, Janina. Molt bé, com esteu? Molt bé. Com va tot? El viatge fins a la partida, fins a arribar fins aquí, ha estat tot bé? Sí. Sí? Heu dinat amb forces? Sí. Preparats? Jo crec que sí. Vinga, i el vostre somni, quin és? Anar a Japó, a un parc d'atraccions. Anar a Japó? Sí. Un parc d'atraccions aquest és un somni molt animat, oi? Té a veure amb dibuixos animats. Sí.
Quins dibuixos animats? El Pokémon. Dels Pokémon? Sí, sempre ha sigut un fan, des de petit. Molt bé, o sigui, un viatge al Japó. I el papa què? És cosa del papa o del nen? Bueno, estem fent un curs de japonès Joan, accelerat. Sí. I tota la família cap al Japó? Això esperem. Molt bé. Molt bé, genial. I per aquí a la meva esquerra tenim el Marc i la Janina. Expliqueu-me. Quin és el vostre somni? El Marc, el anar a Roma, perquè l'any passat vaig fer el projecte de Roma i em va agradar molt. I vaig anar a conèixer la història. I quines, coses, de quines coses vas fer el projecte? A veure, del Coliseu, suposo? Romana. De l'edat romana. Coneixes les pel·lícules de romans, també? Gladiator. Gladiator. Ben Hur. Sí. Escolta, molt bé. I ara vols veure allà, in situ, tot el que has estudiat. Escolteu, està molt bé. Podeu començar a jugar? Sí. Sí. Doncs, sisplau, pares, al sofà de la dreta, i nois, al sofà de la meva esquerra. Endavant. Molt bé, anem a jugar a un joc que es diu Què et suggereix? Que és un joc del joc de taula de la partida, ja ho sabeu. Us diré tres paraules, i aquestes tres paraules us han de suggerir una quarta, que heu d'escriure amb aquesta tauleta que teniu. L'amagueu, i quan jo digui que l'heu d'ensenyar, l'ensenyeu aquí al davant, i a veure si coincidim. Per cada coincidència, un punt. Comencem jugant així. Preparats, pares i fills? Sí? Doncs a veure si funcionen les tauletes. Som-hi. Les paraules són vermell, salsa i menjar. Aquestes tres paraules han de suggerir una quarta, que no sé què pot ser. Vermell, salsa, menjar. Ah, sí, ja m'ho penso jo també, sí. Sí, a mi això em suggereix amb una cosa vermella, que és una salsa, i també es pot menjar. Ja ho tenim? Sí? Doncs a veure, per exemple, Laure, què seria? Ketchup. Ketchup, al revés. No, no, així. Ara, ketchup. Molt bé, ketchup, que ha de coincidir amb el Joan, oi? Joan? Ai, tomàquet! Mmm! Ketchup, tomàquet, ketchup, tomàquet... Gairebé. Anem a veure el Marc. Marc, què has posat? Macarrons. Macarrons? Carai! A veure, aixeca-la una mica més, aixeca-la una mica més, que el vegin a casa. Sí, sí, macarrons. Janina, ara no es pot canviar, eh? No, ja. Macarrons, també? Macarrons? Tomàquet! Carai, tomàquet! Molt bé, ara veig que ja sabeu jugar, eh? Va! Preparats? Doncs vinga, anem a sumar el primer punt, segur. Pelut, gran i marró. Pelut, gran i marró, carai. Pelut, gran i marró. Què? Ho esteu pensant vosaltres? No, no podeu dir res. Sí, ho penseu. Però no es pot dir. Després t'ho pregunto tu, a veure què haguessis dit. I a casa també? També ho feu a casa, no? Repeteixo. Pelut, gran, marró. A veure què diu la iaia. Pelut, gran, marró. Janina, comencem per tu? Sí. A veure, què has posat? Os. Molt bé, que ha de coincidir amb el Marc, oi? Os! Molt bé, molt bé. Primer punt, endavant. Joan, què has posat? Ensenya'ns la tauleta. És un monstre. Troll. Un troll. És el primer que se m'ha acudit. Un troll. I el teu pare què diu? Laure. Que no. Un os. Al revés, al revés. Sof. No cau, no cau l'os. Os. Doncs no. Os. Molt bé, anem un zero i hem de seguir. Tres paraules més. Ales, volar, blanc. Ales, volar, blanc. Ja podeu escriure. Ales. O sigui, ha de ser alguna cosa que tingui ales, que sigui blanca, que pugui volar. Ho tenim? Sí? Laure. Mira, així. Ara mateix, avió. Un avió, que ha de coincidir amb el Joan. Joan, què tens colom. Aquí? Un colom. Oix. I el Marc? Colom. Colom, també. I la Janina? Colom. Colom, molt bé, 2-0. Doncs vinga. Laure, Joan, us toca remuntar, eh? Velocitat, rodes, cabina. Velocitat, rodes, cabina. No sé si de telèfon o... Velocitat, rodes, cabina. Com ho tenim, això? Bé? Doncs vinga, Marc, tu primer. No gaire sentit, però telefèric. Telefèric? Telefèric? Janina, no? No, no, cotxe. Cotxe. Cotxe.
Lauri. Sembla que també. Fórmula 1. Què, Joan? Aquesta cara... Tren. Tren. Carai. Bé, anem per l'última. Atenció. Cèrcol, ballar, cintura. Cèrcol, ballar, cintura. Cèrcol, ballar, cintura. Amb Joan. El Marc, el més ràpid. Per aquí darrere, també, ho heu pensat? Sí? Molt bé. Janina. No sé, hula hop. Hula hop, que coincidia amb el Marc. Salsa. Salsa, ai! Joan. Hula hop. Hula hop. I hula hop, sí. Molt bé! Puntuem. Molt bé, doncs, 2-1. I arriba un moment on aquests nois m'han d'explicar uns secrets d'allò molt íntims. I necessito que els pares no hi siguin, perquè si no, no ja m'enteneu. Podeu anar un moment a escampar la boia i passar pel tub? Sí? Vinga, un fort aplaudiment per ells. Som-hi! A vosaltres us agrada la música, sí o no? Sí. Sí? I us agrada ballar, també? Força. Sí. Heu vingut preparats per tot, eh? Sí. Doncs vinga, veniu cap aquí. Veniu un moment. Javier. Digue'm. Vols un còctel? T'he portat un còctel. Home. Vols un còctel o no vols un còctel? Que et veig amb la gola seca. Oh, i tant. Home, sense alcohol, perquè tenim un problema infantil. Voleu un còctel, sí, vosaltres, sí, o no? Sí. No, gràcies. Escolta. Molt bosc. No t'amoïnis, Marc, perquè és un còctel musical. Ah. És un còctel musical, ja saps, la prova de la coctelera. Sí. Tenim unes quantes preparades i si surt show de malson, doncs voldríem fer la prova de la coctelera. Música d'una cançó, lletra d'una altra cançó, i els nostres jugadors han d'endevinar els dos títols o els dos artistes, com sempre. I teniu un exemple, oi? Sí, te'l volem ensenyar. Tenim un petit tast. A mi i a tothom, eh? A tots, a tots. I així a casa també poden provar a veure si s'ho saben. Perfecte. Quan vulgueu, som-hi, endavant. Doncs endavant. Yeah! Javier, from Miami to you. Un, dos, tres, som tres les unes. Sols una estona, us durem viatjant. Farem brumes, les tres bessones. Baila mi rumba, Javier. Bueno, bueno, ai, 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 ai. Què, valents? Què han cantat aquí? Ni idea. Ni idea? Ni idea. Ni idea, eh? No tinc ni idea. Ni idea. A veure, i per aquí, que tenim molta gent per aquí també, oi? A veure, com et dius tu? Ferran. Ferran? Mm. I tens idea, tu, Ferran? Algú s'arrisca per aquí? Algú s'arrisca o no? Escolta, Didac, trobo que ha sigut molt difícil aquesta, eh? Sí, va, però era una prova, era una prova. Era una prova, a veure. Era una cançó del Pitbull, que es diu I Know You Want Me. Sí. I la lletra de les tres bessones. La lletra de les tres bessones. Un, dos, tres, som tres bessones. Doncs vinga, un fort aplaudiment per la nostra banda i aquesta prova de la coctelera. Noi, Joan, vine cap aquí. Marc, vine cap aquí. Ai, arriba aquell moment que a mi m'agrada tant de saber una mica més de vosaltres. Escolta, et faré tres preguntetes una mica d'allò personals. Eh? T'agrada la premsa al cor? Tens nòvia? No, eh? Que no seré tan ofensiu. A veure, et faré tres preguntes amb tres possibles respostes i m'hauràs de donar una com a correcta, val? A veure si després coincideix amb el teu pare. Sí? Doncs vinga, la teva samarreta preferida s'ha encongit. Què passa? T'emprenyes molt. Això és una de les opcions. T'emprenyes moltíssim. L'altra, aprendràs a posar la rentadora. Li diràs a la mama, escolta, ja la poso jo, que no em refio. I la tercera, la recicles i la utilitzes com a mocador. Què fem? Eh, Joan? La B. La B. Ah, li diràs a la mama, escolta, ja posaré jo la rentadora. Sí, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. Ja en saps de posar la rentadora o no? Sí, ja sé. Ah, ja saps? Carai, quina mama més contenta que tens, eh? Sí, sí, la meva mare encara no... Va, seguim. Seguim, som. Quin d'aquests animals triaries? Un hàmster, un lloro o una serp? Una serp. Una serp? Carai, també ho sap la mama, això? No, és el papa qui ho ha de saber. Molt bé. El teu pare mai
es menjaria un cuc, pujaria a un escenari a cantar o es vestiria de dona? Què no faria mai? Menjaria un cuc. Menja, o sigui, es vestiria de dona, segur? Sí. Ah, sí. Ja. I canta en un escenari també, que tenim escenari, eh? Sí. Ara sortirà el papa, ja veuràs, ja. Estarà content. Me'n vaig amb el Marc, val? Vinga, som. Marc, guapo. Tinc tres preguntes diferents per tu. Val. Vinga. Et fan un regal que no t'agrada. T'ha passat alguna vegada, això? Sí. Sí. Vaja, ho dius amb molta il·lusió. Molt poquetes, però... Què faries? O què has fet? Dissimules i dones les gràcies, educat, educadament. Dius que ja, el tens perquè te'l canviïn. Això és una mida força intel·ligent, està bé. Una mentida, una mentidereta. O ets molt sincer i dius, escolta, això és una cagada, tu no m'agrada. Dissimulo i dic que m'agrada. Sí? Dissimules i dius que t'agrada. Sí. I dones les gràcies. Sí. Dissimules i dones les gràcies. Segona pregunta. A qui afegiries a la teva llista d'amics? Els nois de Polseres Vermelles, la Shakira o el Pep Guardiola? Pep Guardiola. El Pep Guardiola? I la Shakira no? No. Molt bé, molt bé. Doncs tenim aquí la Shakira. Que entri, sisplau, un fort aplaudiment per la Shakira. No. Sí, no. S'està canviant. Ara s'està canviant. O sigui, poso la Shakira, eh? No. No, el Pep Guardiola. Sí. Molt bé. Tercera pregunta. La teva mare seria molt feliç si... Si tinguessis la teva habitació més endreçada. Marc, que de vegades... Escolta, això de fer llit... Sí. Si juguessis menys amb l'ordinador. Què? Com vas amb l'ordinador? Bé, però tampoc és tampoc que m'hi passi gaire. Moltes hores. O si algun cop li donessis part de les teves postres, com seria més feliç? Habitació endreçada, jugar menys amb l'ordinador... Si l'habitació endreçada. Habitació endreçada, sí. Doncs molt bé, ja ho tenim. Fem passar els papes? Sí. Sí, doncs vinga, papes, endavant, som-hi! Ja els tenim aquí, Janina, sisplau, l'obre. Cap aquí. Escolteu, ja tenim unes respostes dels vostres fills que no tenen... desperdici, eh? Sí? Esteu preparats? Penseu que coneixeu molt bé els vostres fills, sí o no? Esperem. Una mica. Ara ho demostrarem, ara. Lauri, començo per tu. La samarreta preferida del Joan s'ha encongit. Escolta, li hem donat tres respostes possibles. És una, s'emprenya molt, s'emprenya moltíssim. L'altra és que n'aprendrà a posar la rentadora a ell, o sigui, no dependrà de ningú. O recicla aquesta samarreta i la utilitza com a mocador. Què ens ha contestat? No, aprendrà a posar la rentadora no, perquè ja en sap. Ja en sap? Sí. Carai. Llavors jo crec que s'emprenyaria una mica molt. S'emprenyaria una mica molt? Sí. Doncs no! No, i la rentadora. Clar, ell m'ha dit allò de la rentadora, perquè com ell ja en sap, diu, doncs jo aprendria a posar la rentadora. Bueno. Bé, seguim. Primera pregunta per la Janina i el Marc ha estat... Et fan un regal que no t'agrada, el teu fill li fan un regal que no li agrada i reacciona de la següent manera. Ell dissimula i dona les gràcies, molt educadament. Ell diu que ja té aquell regal i així li canvien. O ell és molt sincer i li diu a la seva tieta, això és un cagarro, tia, no m'agrada. Jo crec que l'A. L'A? Jo crec que sí. Sí? L'A? Dissimula i dona les gràcies. Sí. Doncs sí, és bona. Molt bé, Laure. Quin d'aquests animals li agradaria o triaria el nostre amic Joan? Un hàmster, un lloro o una serp? Aquesta la sap. Sí, la saps. Estàs segur. Un gos. No. No. Un hàmster. Un hàmster? No. Quina? Doncs amb la cara t'ha pagat el Joan, eh? Doncs no. Joan, que no volies un hàmster mai no. A la vida. Sí, ja l'has tingut. Per això. Per això, com ja el té. Ara volia una serp. Una serp. Una serp. Sí. Una serp. Una serp. Però, papa, tens que imaginar-te. Laure, vale. Ves-te'n preparant, perquè això ve... Sí? Ve dur, eh? Ve dura la cosa. Molt bé. Segona pregunta.
A qui afegiries a la teva llista d'amics? Li he preguntat al Marc. Ell afegiria els nois de polseres vermelles, afegiria la Shakira, o afegiria el Pep Guardiola? Difícil, l'acció. Jo diria... Heu vist la Shakira per aquí fora o no? Sí, ara, no em piqués. Veus, Marc, com jo tenia raó, veus? Digue'm, Janina. Jo diria que en Pep Guardiola. Pep Guardiola? La Shakira no? No. Doncs bona, Pep Guardiola, sí senyor. Tercera i última pregunta. Diu, jo li he preguntat, el teu pare mai, què faries mai? Menjar un cuc? Pujaries a un escenari a cantar? O et vestiries de dona? Ai, Laure, ai. Et dono 30 minuts per pensar-t'ho. Em falta temps. A veure, pots repetir-les? Te'ls repeteixo. El teu pare mai es menjaria un cuc? Mai pujaria a un escenari a cantar? Tens un escenari aquí, ho dic per si de cas. O mai et vestiries de dona? Què faries mai? Jo crec que mai cantaria, perquè canto molt malament. Mai, quina però... cara del Joan. Joan, no pots fer cares, eh? Tinc un comodí? Doncs no! Diu que mai et menjaries un cuc. I ara li has de dir, però si m'he menjat molts cucs. Catxis. Bueno, no sé què sé. Escolta, Joan, seguim. No, no passa res, no passa res. T'ho prometo, que no passa res. Això no val. Aquí no hi ha res resolt fins al duel final, Anem a l'última pregunta. Última pregunta i fem un recompte. L'última pregunta és... La teva mare seria molt feliç, li hem preguntat, si... Si tinguessis la teva habitació endreçada, més endreçada, diguéssim, més del que ja la té, si juguessis menys amb l'ordinador, o, i aquesta és molt bona, si algun cop li donessis part de les teves postres. Què? Com series més feliç, Janina? Amb les postres? No. Allò de fer el llit o l'ordinador? Potser que endrecis més l'habitació. Més l'habitació? Sí. Doncs bona, molt bé! Molt bé. Molt bé. Sabeu com anem? No cal dir-ho. Com que no cal? 1-5, no passa res, us ho dic. 1-5. D'aquí no res, començarem amb les proves aquelles de malson que puntuen el doble, passa de tot, però arriba aquell moment que ens agrada moltíssim, perquè coneixem els nostres convidats, que ja els tenim aquí. Són la Sandra Sabatés i el Miqui Esparvé. Endavant! És un gentleman. Sandra, com estàs? Guapa. Què tal? Miqui, company. Com estem, guapa? Molt bé, tu? Aquí, no hi ha competició. Reparar-se per... Si heu de portar dones guapes i homes guapos, no dones guapes i homes mediocres. Escolta, no diguis això. Home, per favor. Aquí no es ve a desfilar, Aquí ja veuràs tu... Aquí hi ha molta lluita, ja ho veuràs. Sí, estàvem allà darrere i els vèiem com molt preparats ells dos i nosaltres com molt nerviosos. Però esteu picats ja una mica o no? Una miqueta. A veure qui guanya, Hem començat ja una mica de... Allà maquillats, sí, com a... Heu vingut a jugar-vos-ho tot, Tot. Sí. Sí. Sí, ho donarem tot. Escolta, Sandra, digue'm. Et veiem al Wyoming cada nit, Com és el Wyoming, així, de prop? Doncs tal qual es veu, tal qual es veu. Rius moltíssim, però moltíssim tota l'estona, que fa falta, oi, també? Riure molt. I darrere pantalla també rius? Igual, exacte. Des del moment en què arriba maquillatge, ja estàs allà. Que bé. Sí. Que bé. Ens agrada molt tenir-te aquí i ens agrada molt... Igualment, és un plaer. Sí? Sí. Ai, això m'ho has de dir quan acabi el programa. Val. Molt bé. Anem a veure un vídeo que ens ha preparat l'APM. Som-hi. De les teves imatges. A veure què tal. Superxulo. Sí? Som-hi. Endavant. Hace tiempo que sueño con ella. Qui és? És una diosa. Muchas gracias. És... Catalana. Un honor. És una diva total. Vamos a recibirte como te mereces. Hay que ver cómo te lo monta, guapa. Hoy. Muy atentos ahora a la siguiente noticia. David Villa está deseando jugar con el Real Madrid. Bueno, está bé. Vamos a probarlo, venga. Ahí está. Errar es propio de humanos. Y ahora, si se quieren reír, escuchen lo que viene. ¡No puedo! Sin duda fue uno de los momentos más memorables de su carrera. No tiene limitaciones. Es la que manda aquí, la que manda ella. Lo dicho, una máquina impresionante. También a nosotros se nos acaban los calificativos, por mucho que a algunos les pese, aquí... Ha nacido una estrella. En fin, se acabó.
Molt bé. Molt xulo. T'ha agradat? Molt. Ens ha quedat molt clar que aquí molt la que manda és ella, oi? És ella, és ella, és ella. Molt bé, molt bé. Encantats. Miqui. Què tal? Un actor de renom, escolta, t'hem vist a tot arreu. El divendres també col·laborant. També, també, també. I escolta, aquest pop ràpid del Canal 33. Allà estem, sí, sí. Esperant la segona temporada. Molt bé. Bé. T'encanta la música? M'agrada. Doncs explica'm, els teus 500 discos que més t'agraden. Ui, sí, 500 discs que més m'agradin. No tenim tant de temps. No, gràcies. Merci per venir, no? No, sí, no, sóc molt fan de la Motown, de la música negra dels 60 al 70. Què vols que t'expliqui, sí, la meva vida? Doncs res més, perquè tenim un vídeo que t'agradarà moltíssim. El veiem? Em fas por, eh? No, home, no. APM, endavant, company. Queremos que presten atención a lo que van a ver a continuación. A ver. Saca el whisky cherry para la persona y vamos a hacer un guateque. ¿Pero usted quién es? Miqui Esparvé. ¡Guau! Vamos a conocer su historia. ¿Quién es el lloc més estrany on has fet l'amor? Un penya-segat. Es realmente difícil encontrar palabras para definirlo. Se nota que eres un muy buen actor. ¿Qué le sembla a usted? Pues una persona estupenda. ¿Perdó? ¿Sí, usted el conocía? No. Es el deseo de todas las señoras. Es un tío que... Sexy, sexy. Ah. Només cal sortir al carrer i guaitar. Com pot veure l'ambient? Desbocat, alegria. En l'àmbit dels esports... Estem parlant d'un especialista. Habilidoso. Estás empezando a dar miedo. No llevaré los calzoncillos con una foto de Jordi Pujol o alguna movida así. Ei. Jo et canvio les boles aquestes de xocolata per un plàtan. No quiero. Un sinvergüenza y un artista. ¿Os ha quedado claro? Molt bé, la teva. Està bé. Està bé, el company de tema, buscant el millor. Buscant el millor sempre. Molt bé. Ja veus. Molt bé, Miqui, Sandra, hem de fer un test de compatibilitat. És allò que preguntem una sèrie de preguntes i qui encerta més preguntes, escull convidat. Ho fem? Ho fem, ho fem. Us sembla bé? Sí. Acompanyem-ho, veniu amb mi. Sisplau. Doncs tenim 9 preguntes i aquella parella que sigui la primera a tocar el pulsador respondrà. Si encerta, tindrà un punt. Si no, el punt passarà a l'equip contrari. Els primers que arribin a 5 punts, escollen convidat. Sí, oi? Heu d'esperar que jo acabi la pregunta, eh? Preparats? Doncs vinga, primera pregunta. A quin dels dos li agrada que les sabates li vagin justes? A veure. A la Sandra. Laure, Joan. A ella. A ella, a la Sandra? Sí, sí. A la Sandra? Sí, Sandra o no? No. No. No, no, no. A ella li agrada portar els dits per fora, mira. Veus? Home, tampoc això. És còmode. Normal, però allò justes em sembla que és més d'en Miqui. Sí, és teva, Miqui. Fa pinta. Manietes meves, sí. Com és? No ho sé, no ho sé. És pel plaer d'arribar a casa i treure les sabates? No, perquè precisament costa més de treure, perquè, clar, van tan justes de vegades que no... No sé, és com una mania de... Necessito sentir la punteta de la sabata. Ah, de la sabata. Sóc estranya, una miqueta. Sí. Molt bé. Seguim. No, no. Un zero. Hem decidit que ho farem per descarte, nosaltres. Va, per fallos, vull dir. Home, no. Més fallos, millor. Segona pregunta. A en Miqui no li agrada el tomàquet cru. És a dir, no menja mai pa amb tomàquet. Doncs el Marc. Janina, què? És cert o fals? Torno a repetir la pregunta. Pa amb tomàquet, li agrada o no li agrada? Sí. Sí, sí li agrada. No. Escolta, Miqui, no t'agrada el pa amb tomàquet? No m'agrada el pa amb tomàquet, ho sento. Sí, de fet, els meus col·legues sempre qüestionen la meva catalanitat una mica. Sí. No m'agrada el tomàquet cru, ho sento molt. No, ni el... I som més dels que us penseu, eh? Escolta, que no ens agrada el pa amb tomàquet. Vull dir que... Però perquè ho comentes i hi ha gent que després de cop i volta també està com tu. Hi ha una associació? Exacte. Sí. Sí. Escolta, un equip de Facebook, un grup de Facebook. Igual, això segur que existeix i no ho he buscat, veus? Ara m'estàs donant idees, però sí, sí, sí. No m'agrada, ho sento. Doncs un a un. Tercera pregunta. La Sandra va fer l'extra a la pel·lícula Joves, on, curiosament, feia de presentadora d'informatius. Tota una premonició. Sí o fals? Laura, Joan, veritat o mentida? Jo crec que és veritat. Sí? Dic-ho. Veritat. Veritat. És veritat. És veritat, molt bé. Bien, bien. Perfecte. És cert, m'ho van proposar, i en aquells moments estava fent això, d'extres, de pel·lícules, rodatges, i just em van dir, va, vols fer de presentadora d'informatius? Vinga, som-hi. I en aquell moment, evidentment, ni pensaments, ni de presentar, ni de fer esports, ni de fer informatius, ni res. I amb el temps va ser quan vaig començar a presentar. Vas fer el teu paper i vas dir, això m'agrada, eh? Mira, sí. Això m'agrada. I al final va acabar sent així. Molt bé. Molt bé.
Pregunta número 4. L'esport favorit d'en Miqui és el surf, quan pot s'escapa a la platja de Mundaca, Biscaya, que és la seva favorita per la qualitat de les seves onades. Cert o fals? Doncs jo ni Marc. Fals? Fals? És fals? És fals. Doncs mira que tens cara de surfejar, eh? Sí. No n'he fet mai, surf. M'agradaria molt, Molt bé, Marc. Sí, no n'he fet mai, però m'agradaria practicar-lo algun dia, Ah, sí? Sí. I la Sandra comparteix aquesta afició, oi? M'agradaria, sí. En això, mira, coincidim. Amb això, només amb això, De moment. Només en això. Sí, m'agrada, una mica de Piqué. Està picat, està picat. És que no... Això està molt bé. Cinquena pregunta. La primera feina d'en Miqui va ser posar cordons a sabatilles, atenció, sabatilles esportives de rebaixes en una botiga d'esports. Doncs el Marc i la Janina contesten si és veritat o mentida. Mentida? Mentida. És veritat. Hi ha una feina que és posar cordons. Jo ho vaig descobrir llavors, que existia aquesta feina, perquè, en sèrio, sí, jo era molt jovenet. Vaig entrar a treballar en una botiga d'esports i em van dir, mira, veus totes aquestes caixes de calçat esportiu? Doncs els he de posar els cordons perquè se'n van de rebaixes. I res, vaig estar tot un estiu posant cordons i llegant-me els dits. Ets un professional. Déu meu. Imagina't. Molt bé, hem de seguir. Sisena pregunta. És veritat que un dels cantants favorits de la Sandra és Sting? Veritat o mentida? Joan, Laure, és veritat? És veritat. Mentida? No! No, Laure. No, que anem al contrari. Ah, aneu al contrari. Sí. Un dels meus cantants preferits o favorits és Leonard Cohen. Leonard Cohen? Sí. Molt bé. Sí, sí, bon gust. Sí. Que Sting no està malament, però no era... Els polis? Exactament. Molt bé, tenim un empat, oi? Estem empatats i hem de seguir. Setena pregunta, veus com no va tan malament, Laure? Vinga, podria anar més. Endavant. En Miqui és llicenciat en Humanitats, però sempre perd el Trivial. Veritat o mentida? Marc, Janina? Fals. És veritat. És veritat. Ai, m'han agafat mania ells dos una mica, pobrets. Tota l'estona m'estan dient el contrari, em sap greu. Sí, és veritat. Sou llicenciat en Humanitats i sempre... El Trivial, qui vagi amb mi, acostuma a perdre. Que això no vol dir que avui vagi a perdre. És el que anava a dir, això ja dona pistes. No. Una cosa és el Trivial i una altra cosa és... Entenem. Molt bé, és la partida. Clar que sí. Veus? Qui vagi aquí perdre. Molt bé. Anem a veure si aquesta pregunta és resolutiva o no. Vuitena pregunta. Quin dels dos no pot suportar el retolador groc i, per tant, no pot estudiar cap guió subratllat amb aquest color? Qui, Joan? La Sandra o el Miqui? Miqui i el subratllat. Pots tornar a repetir la pregunta? Doncs que no suporta. És molt fàcil. Que no suporta el color groc aquell que subregem, senyalem el guió i que si està subratllat no se'l llegeix. El Miqui. El Miqui? Aquí han estat bé. Com? Sí. Com és això? Em ve, no sé, són manies, ja t'he dit, com de les sabates, no et pensis. Em ve de la universitat, jo crec. Em vaig estudiar tants apunts subratllats en groc, que la que vaig començar a dedicar-me vaig dir no puc més, ja. I quin és el teu color, ara? Mira, acostumo a fer blau, verd... Veus? De tant en quan agafo un rosa, però no acostuma a ser el meu predilecte, però sí, blau, verd, taronja... Molt bé, doncs aquí els tenim tots els colors, Guaita, el blau, el verd, el groc i el vermell. Nois, Laure, Joan, veus? Heu d'escollir convidat. És que té pinta de maniàtic. Sí? El pa amb tomàquet, les sabatilles... A qui escolliu? Triem. Sí, trieu, heu guanyat. El Miqui. El Miqui. El Miqui. Doncs som-hi. El Miqui, Sandra, cap aquí. Som-hi. Els calçotets una mica. Javier, prepara't per una secció de ciència molt especial on només et diré una cosa. Cordeu-vos els cinturons de seguretat perquè fem un viatge en l'espai i en el temps. Tu, el teu cinturó. Sí. Ens anem a la nostra infantesa. Què dius ara? Llaminadures? Exacte. M'encanten. Agafa una, la que més t'agradi. Home, m'encanten totes, Això està trucat o què? No, agafa'n una. I recorda què et deia sempre la teva mare quan menjaves les llaminadures. Doncs que no n'agafés cap llaminadura d'una persona que me les donés al col·le. Sí, bueno, això és veritat. Però a banda et devia dir que no juguis amb el menjar.
Ah, no, tampoc, clar. Doncs ara que ens hem fet gran, jugarem a menjar, amb el menjar. Farem un experiment amb aquests núvols. Sí. I els veuràs com no els havies vist mai abans. Saps el que em diu la meva mare, ara? Què et diu? Que no juguem amb el Dani. Per què no? Per tant, digue'm. Javier, sí, prepara't per un experiment definitiu amb aquests núvols i jo et demanaré un repte. Vinga, va. Dóna pas a publicitat amb la boca plena de llaminadures, de xutxes, com diuen els nens. Això és una porcada, això. No! Va! Què? Un és poc, no? Una altra. Vinga, va. Una Ai. Més, una més! Ai. Una més! Ai. I aquesta que és llarga! Tornem a ser aquí, hem de seguir jugant i un recompte petit perquè l'equip del Miqui, un punt, Miqui. Escolta, un punt. Sandra, el teu equip, 5 punts. Anem bé, anem bé. Sí? Molt bé, sí. Doncs comencem a jugar amb el pulsador. Vinga, va. Li donem canya, sí? Doncs endavant, amb força, som-hi! Oi! A veure, què us estimeu jugar? A veure, prova el xou, la mímica, els meus prohibits... Joan. Sí, perfecte. Mímica t'agrada? A veure si tens sort. Vinga, ja, mímica, molt bé. Escolta, mímica de malson. Mímica de malson. Mímica de malson. Mímica el malson d'haver de fer la mímica al ritme de la banda. Hem preparat una prova. Sí. Jo t'ho explico, si t'agrada, la fem. No és la coctelera. No. Ah. No, és la mímica de malson. Sí. Hem pensat, fem la mímica al ritme que toqui la banda. A veure un moment, qui de vosaltres farà la prova? Laure? Vine a mi, Laure. Posa't allà. I aquí estem preparats, Didac. Us ho explico amb un exemple, d'acord? Pareu atenció. Per exemple, la banda començarà a tocar una melodia, per exemple, la que sigui... Mira, Jordi, pots fer una miqueta de... Llavors, ho toca lent i tu has de fer muntar a cavall, per exemple, no? Doncs... A càmera lenta, però si accelera... I ho fa més ràpid... Ho has de fer cada cop més ràpid, al ritme que toqui la banda! Això. Molt bé! Perfecte! Sí? Sí? Un punt. Muntar cavall. Muntar cavall. Un punt. Un punt. Un punt. Un punt. Ja molt bé, un punt. Laura, ja saps que no podràs fer cap soroll, cap onomatopeia, només mímica, a la velocitat que marqui la banda. Tenim una pista, que són accions. Sí? Quina pista, eh? Bona, eh? Preparat? Nois, preparats? Miqui, Joan? Sí. Doncs, la banda, quan vulgueu, temps! Rentar-se els dents. Rentar-se les dents. Tocar el piano. Tocar el piano, més fort. Rascar-se el cap. Dutxar-se. Dutxar-se. Rentar-se el cap. Dutxar-se. Rentar-se els cabells. Rentar-se els cabells. Tallar-se les ungles. Sí, tallar-se les ungles. Més a poc a poc, més a poc a poc. Cordar-se la camisa, cordar-se el botó de la camisa. Cordar-se la jaqueta. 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 Escalar, escalar. Escalar. Poc a poc. Escalar. L'acció, l'acció. Escalar muntanya. Pujar. Pujar. L'acció. Pujar esglaons. Pujar l'escala, pujar una escala, pujar l'escala. Pujar! Pujar la muntanya, pujar la corda. Podeu passar, podeu passar. L'acció, ah! Què és? No ho sé, pujar... Podeu passar, passa! Escalar. Passa! Escala! Escala què? Podeu passar! Escala què? Podeu passar! Una paraula. La primera. Escalar. Més ràpid. Sí, no? Sí. Ho ha fet molt bé, però no sabíem què era. Era fer escalada, fer escalada. Oh! Fer escalada. Era l'acció, és que també... Era l'acció. Però estava molt bé, estava molt bé, ho ha fet molt bé. Què tal?
Ha pujat això... pràcticament a l'Everest. Eh? Això equival a 3 hores de gimnàs, eh? Sí, sí, sí. 3 hores de gimnàs, nen, t'acabes. Impressionant, però mireu, eh? Ja com va el marcador. 11-5, eh? Això ha canviat. Molt bé. Sí, Laura, més animat, eh? Joan, cansat, cansat. T'hi veus al Japó? Una mica més. Molt bé la banda, eh? Ens ha encantat, eh? Aquesta prova. Molt bona, Didac. Molt bona aquesta banda, l'Always. I hem de seguir jugant. Preparats? Sí? Marc? Agafa la davantera i... Ai, a veure... Guaita, show! Show! Molt bé, doncs podem fer la coctelera, no? Coctelera, una coctelera. Coctelera. Coctelera? No, ha sortit show normal. No show de malson. La coctelera show de malson. No ho podem fer. Escolta, perdó, eh? Perdó. Sí, que haurà de fer una altra prova? No, perdó, perdó. Em diuen que s'ha d'imitar. Tenim una bona imitadora aquí, un bon imitador? En Marc. En Marc. Marc, vine cap aquí, sisplau, anem a imitar. Posa't aquí. Aquí sortiran els personatges i hauràs de fer com si fossis ell. Sí? Estàs preparat? Sí. Saps imitar molt bé? Imita'm a mi, a veure, com faries? Benvinguts al partit de TV3. Molt bé, perfecte. Això està genial. Molt bé. Prova senzilla, punts individuals i 90 segons. Preparat? Sí. Sí? Has de fer com si fossis el personatge. Temps. Maleït drets aquests del Super 3. En Pla, el senyor Pla. Senyor Pla, molt bé. Següent. Queca, on ets, Queca? Queca? Carles Puyol. Carles Puyol, següent. Por qué? Por qué? Mourinho. Mourinho? L'economia espanyola està fatal. Rajoy. Està fatal, eh? Ho sap el Marc, també. Sim. Seguir la puto Gucilus. L'Iniesta. L'Iniesta. Seguim. Que boludo. L'entrenador... No, l'altre. En Messi? No. L'entrenador del... L'entrenador de l'Espanyol. I com es diu? Pochettino. Pochettino, molt bé. Tenim un empat. 11-11, desempatem ara mateix. Molt bona nit. Què diu aquell? Molt bona nit, us vinc a presentar el temps. Tomàs Molina. Tomàs Molina, molt bé, següent. Pim-pam, pim-pam. Guti. Guti, molt bé. Samina-mina. Shakira. Shakira, molt bé, que està amb nosaltres al programa avui. Molt bé, perfecte. Següent. Següent? Sí. Següent és l'última, és que no hi ha més. Has de fer aquesta. No? No. Doncs fes alguna cosa, no sé. Samina-mina... És que queden 10 segons. No sé. No. Potser has vist la pel·li, la pel·li. Sí, home, allò que feia... És que no t'ho puc dir, no t'ho puc dir. És un bitxo molt lleig. Ai! Passa cap allà, Marc. Era el Gollum. El Gollum era, el Gollum. Molt bé, això es posa vermell, vermell, 11, 14, i és el vostre torn. Preparats? Doncs vinga, Joan, agafa la davantera i pigueu ben fort. Tu pots escollir, no, Joan? Has escollit mímica? Sí, dibuixar. Ara t'agrada dibuixar. Com toqui dibuix, plego, eh? Show! Show de malson! Ara sí! Ara sí, ara sí, eh? Ara sí, tenim coctelera. Molt bé, molt bé. Doncs veniu cap aquí un moment. Tots tres, poseu-vos aquí. Aquí, mirant cap a la banda. I... Didac. Us recordo com va. Agafem la música d'una cançó, la lletra d'una altra. Potser la música li sona més als adults i la lletra als petits, o al revés. I heu d'endevinar o els dos títols o els dos intèrprets, oi? Sí. Dos intèrprets o dos títols, eh? És això. Després de la cançó tindreu tres cançons, en aquest moment no hi ha compte enrere de 90 segons. Teniu tres cançons, després de cada cançó 10 segons per pensar-hi i m'heu de dir o dos títols o dos intèrprets. Sí? Sí. Preparats? Sí. Primera cançó, sisplau, endavant. Vinga, va. El sucar! Sucar, taronja i mandarina. És la meva gasolina. No cal córrer ni encantar-se. No s'hi val a despistar-se. Super esmorza! Ei, super, super esmorza! Super esmorza! Ei, super, super esmorza!
sí, senyor! Lletra superesmorza. Un segon. Està discutit? Sí. Em direu dos títols o em direu dos intèrprets? Dos títols. I l'encarregat serà, Joan, dos títols? Superesmorza i... Superesmorza i... Guantanamera. I Guantanamera, és correcte, senyor! Molt bé. Molt bé. Punt doble, que puja el vostre marcador, 13 punts, 13-14, un punt de l'empat, ara... Anem bé. O ens quedem darrere o ens quedem davant, A casa ja que juguin, també, no, Javier? Home, a casa que juguin, A casa han de jugar, també. Els pares i els fills, amb els iaios, amb els avis... A veure, què passa a casa? Jo vull saber què passa a casa, sobretot, Twitter i Facebook, allà estem sempre, Allà estem sempre, i a tv3.cat/partida, també, ja ho sabeu. Nois, segona cançó, preparats? Sí? Sí. Endavant. En Joan Petit quan balla, oh, balla, balla, balla. És en Joan Petit que balla amb el dit. En Joan Petit quan balla, oh, balla, balla, balla. És en Joan Petit que balla amb el dit. Aquesta compta enrere, 5 segons, 4, vale. 3. Sí. Sí? Ho teniu? Sí. Dos títols o dos intèrprets? El Joan Cap... Espera, aquesta és popular. Sí. I, bueno, digues el títol, va. El Joan Petit quan balla. Joan Petit quan balla. I el Dubi, Dubi, Dubi. Dubi, Dubi, Dubi. Dubi, Dubi, Dubi. No podem tarar a xarla? No, m'heu de dir el nom. I qui són? Els intèrprets. Els intèrprets. Ho tenim més clar amb els intèrprets o no? Sí, la Dubi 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 seria... Però pot ser Boniem? Pot ser Boniem. I popular? Ah, pot ser Boniem, sí. Pot ser Boniem. Pot ser Boniem. Sí, Boniem. Popular. I Joan Petit és popular. I popular. Boniem. Anònim. Anònim. Doncs no. Va. Era Mother Talking. I tradicional. Joan Petit quan balla i Brother Louis. Louis, Louis. Ai, Luri, Luri, Luri. Escolteu, tercera cançó, Vinga, va. Tercera cançó. Aquesta sí. Vostra oportunitat per posar-vos davant del marcador. Sí? Preparats? Preparats? Sí, no? Didac, preparats? Preparats. Aquesta, Always, a tope. Endavant. Ara ve Nadal. Matarem el gall. I a la tia Pepa li donarem. Escolteu, aquesta la sabíeu des del principi, Sí, aquesta. Molt bé, dos títols o dos intèrprets? El que vulguis. Popular... El que vulgui. Popular i... Sí, intèrprets seria popular i... I... O tradicional i... Polis. Polis. Doncs... No ens posis cares, Sí, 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 sí! Que ho podeu seure, nois? Molt bé. Torneu a estar pel davant, 15-14, els títols eren Every Breath You Take i Ara ve Nadal. Molt bé, molt bé. Us toca a vosaltres. Preparats? Som-hi. Amb força, Vinga, som-hi. Molt bé, molt bé, molt bé. Dibuix, però dibuix simple. Qui vol dibuixar? Dibuixa el Marc. Vine cap aquí. Marc, ara mateix entra el touchscreen, aquell touchscreen que tant us agrada a vosaltres, i a nosaltres també, els més grandets, perquè allò pintes amb el dit, i de seguida esborres. A veure, fes una prova aquí. Som-hi, ja pots dibuixar alguna cosa. A veure, dibuixa un arbre. Quin arbre més maco? No. Ah, molt bé, molt bé. Això és una altra cosa. És un núvol? És un arbre. Molt bé. Funciona, Oi que sí? Sí. Dibuixos, Tenim una pista. I la pista diu el mercat. Us diu alguna cosa? Sí. Sí, no? Sí, oi, Marc? Sí. Preparats? 90 segons, 15, 14... Temps!
A veure. Ai, que maco. Cireres. Cireres, diuen. Sí, molt bé. A veure. Castanya? Un cistell? Cistell, molt bé. Següent. A veure. Fem-hi una mica més ràpid. Endavant. Pressa, maduixa. Maduixa. No, pressa. No pots fer mímica, eh, Marc? Tomàquet. Següent. Tomàquet, següent, han dit. Balança. Sí. Balança, molt bé. Següent. Plàtan. Plàtan. Endavant. 35 segons encara. Som-hi. Cullera. Pollastre. Pollastre. De cullera, pollastre, en mig segon. Escolta, com dibuixes pollastres, Marc? Una passada, semblaven els oberts. Peix. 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 Peix diuen que no. Pescador, tampoc. Peixeter. Canya de peixeter. Peixeter. L'has clavat aquí. Sí, senyora. A veure, això. Ou. Ou. Sí, de fàcil. Molt bé, seguim. Un enciam. Un enciam. Molt bé, Marc, molt bé. Era una bossa, oi? Sí. Una bossa era. Una bossa. Molt bé, molt bé. Una bossa. Molt bé. Molt bé, escolteu, 15-21. Bona prova, eh? Bons concursants avui, eh? Perfecte. És el vostre torn? Endavant. Vinga, va. Boing. Molt bé. Què, Joan, escollim prova o què? A mi m'agradaria... Malson o simple? Malson o simple? Simple. Simple, eh? No... Ah, doncs mira tu, malson. Mímica de malson. Mímica de malson amb... Ah, una samarreta, mira. Gràcies. Una samarreta, a veure si és inflable. És una samarreta... Carai, quina samarreta. Ah, samarreta doble. Heu de fer mímica amb una persona. Qui farà la mímica? Laure? Vine cap aquí, Laure. Et veig amb una cara no molt content de fer mímica. És que em toquen totes. Heu de fer mímica amb una persona al públic, que no has de conèixer de res. A veure, aquelles persones que tinguin una targeta i vulguin fer mímica de mal son amb una samarreta doble, que es posin drets, si us plau, per davant i per darrere. A veure. Sí? L'escollim amb ell? Vinga, va. Vine cap aquí. Com et dius? Llorenç. Llorenç. Llorenç, preparat? Què us podeu posar aquesta samarreta? A veure, aquesta... Sí, no, ara... Què passa, Llorenç? Posa la targeta per fora, Llorenç. Aquesta targeta que tens, la posem per fora. Molt bé. No tenim targeta per aquí? Sí, tenim aquí una targeta. Com et dius? Elvira. Elvira. I no volies fer mímica? No. Ah, no? Però hem de saber què portaria la teva targeta en cas de que t'haguessin escollit a tu. A veure què passaria amb els punts guanyats. Doncs passarien a l'equip contrari. Carai. Ja sabeu que n'hi ha tres possibilitats. Ens quedem igual, equip contrari, o multipliquem per dos. En aquest cas, has fet bé no sortint. Oh, he fet de tria. Molt bé. Doncs tenim la mímica conjunta i 10 paraules per davant. Ja sabeu que no podeu dir res, eh, Llorenç? Res de res. N'hi ha una pista. Va, Llorenç. Que són accions. 90 segons. Temps. Matar mosques. Matar mosques. Molt bé. Següent. Conduir camió. Conduir un camió. Perfecte. Saltar a la corda. Saltar a corda. Molt bé. Els dos a la vegada. Perfecte. I ara què? Flexions. Molt bé. Llorenç, aquestes flexions no, eh? Molt bé, molt bé. Seguim. Fer golf. Jugar golf. Fer golf, jugar golf. Seguim. Molt bé. Endavant. Tira, Marc. A veure, l'acció, l'acció. No pots treure aquesta mà. Fer tirar amb arc. No pots treure aquesta mà. Ah. Molt bé, fer tirar amb arc. Seguim. Què feu? Netejar. No, prendre el sol. Prendre el sol. Prendre el sol. Posar-se crema. Posar-se crema, què? Posar-se crema. Crema solar. Molt bé. Crema solar, molt bé, perfecte. Seguim. Què feu ara? Si miro la cara de Llorenç, em desconcentro, eh?
Beure un batut. Fer un batut. Fer un batut. Fer un batut. Fer un còctel. Fer un còctel és... Va per aquí. Coctelejar. Coctelejar. Ah, afina amb el verb. Afina amb el verb, a veure. Fer un coctelejar. Mesclar un còctel... No mesclar, no. Mesclar... preparar un còctel. Preparar un còctel, aquí l'has donat. Molt bona. Seguim. 5 segons. 4, 3, 2... Pescar. Pescar. No, era... Pescar més just. Molt bé. Quedeu-vos així un moment, perquè, clar, quantes penseu que n'heu fet? 7? 8? Doncs 8. Està bé. Escolta, són 8, eh? 8 que són el doble, són 16 punts. Escolteu, aquests 16 punts poden passar a l'altre equip, ens quedem igual o multipliquem per 2. Va. Ah, va. Què posarà aquesta targeta, Llorenç? Portarà sort o no? A veure. Sí? Tu estàs convençut, eh? A veure, t'ajudo. Anem a veure, Llorenç, que estàs tremolant. I... Perdó. Multipliquem per 2, sí senyor! Ja us podeu treure la samarreta. Aquí és la targeta de record. I un joc, mira, un joc del programa. Aquí tens un joc del programa perquè juguis a casa. Lauri, vine cap aquí. Molt bé, tothom al seu lloc. Doncs mireu, un joc del programa només per venir de públic. Ja sabeu, tv3.cat/partida. I apunteu-vos, eh? O a publiclapartida@tv3.cat. Apunteu-vos i veniu a concursar. O sigui, veniu de públic a la partida, que ens ho passarem molt bé, ja veureu. Seguim? Seguim. Us toca a vosaltres? Endavant. Un, dos... Sou amb el son. Poseu-vos drets, sisplau, veniu aquí. Miqui, què estic fent? Jo he inventat un verb, ho has vist o no? Sí. Coctelejar. Coctelejar. Està coctelejant, eh? Molt bé. Molt bé, ja sabeu de què va això, no? Sí. M'heu de dir dos títols, o dos intèrprets, o dos cantants, o dos grups, eh? Però escolliu vosaltres. Molta atenció a la lletra de la cançó, eh? Sí? Quan acabi la cançó teniu 10 segons. Som-hi! Anys i anys per molts anys, a la una per molts anys. Anys i anys per molts anys, a les dues per molts anys. Anys i anys per molts anys. Anys i anys per molts anys. Què? Com ho teniu, això? Ho tenim. Ho heu pensat? Dos títols, dos intèrprets. Què em direu? Dos títols. Dos títols. Digue'm. Anys i anys. Anys i anys, per un cantó. Uh-huh. Aquesta era la lletra, oi? Sí. Sembla que és Maquillaje de Mecano. El nom Maquillaje de Mecano. No me mires, és que no sé com es titula. Doncs sí, és bona, molt bé. Molt bé. 47-23 i seguim sumant aquí. D'aquest 23 arribarem ben lluny. Segona cançó, preparats? Endavant. Endavant. En Doraemon ho pot fer, de recursos en té molts. A la butxaca màgica trobarà invents per tots. En Doraemon ho pot fer, de recursos en té molts. A la butxaca màgica trobarà invents per tots. Uau! Què, Marc? Ets el portaveu del teu equip, eh? Veig. Dos títols o dos intèrprets? Dos títols. A veure, digue'm. Doraemon. Doraemon. I Waka Waka. I Waka Waka. La Shakira a tu t'agrada, eh? Sí, sí, sí. Doncs és bona, molt bé! A veure, arriba un moment molt especial per mi, perquè m'he colat amb un assaig, i aquesta m'encanta. O sigui que, per favor, endavant. Sí.
senyor! Tu què sembla? La meva favorita és aquesta, eh? Dos títols o dos intèrprets? Dos títols. Dos títols. A veure. Caga, tío. Caga, tío. Y no rompas más mi pobre corazón. Y no rompas más mi pobre corazón. Doncs sí, supercorrecte, molt bé! Toca'm el sopar. Som-hi! Molt bé, doncs arriba un moment interessant, perquè mireu com estem, 47-27, una recta final que tenim aquí, i mans al polsador, si us plau, quan jo digui ja, ben fort, eh? Però ben... Què passa? Bromes, trampetes! Sí, ja, ja. Hi ha bon ambient a l'equip i ens fan bromes, sí. Divertida. Tu carregaràs tot un dia. Estava tot preparat, eh? Tu estàs bé o no? Estic bé. Molt bé. Estic bé i ha arribat el moment, Javier. Quin moment? Del moment de la ciència i dels experiments. Ah, i tant que sí, no tinc cap dubte. Saps que ets el nostre... El nostre Albert Einstein de la partida. Ah, però Albert Einstein no. Però sí que és veritat, això està recollit, que Albert Einstein era un gran fan de les llaminadures. Li agradaven molt les llaminadures, sí. Ah, sí? Sí, els alemanys en general són gent que té molta tradició de fer llaminadures. Els ossets de goma venen dels alemanys en general. Com l'Àngela Merkel. L'Àngela Merkel, ella està una miqueta refeta, ella menja llaminadures, sí. T'he portat aquí, Javier, l'experiment definitiu. L'experiment que qualsevol home sobre la Terra vol. Tenim l'eina per fer créixer la xutxa. Per fer créixer xutxes. Perquè les xutxes creixin. És a dir, molt bé. Imagina't que aquí tenim un núvol. Tenim un núvol? Si no m'ho imagino, tenim un núvol. Si ens l'haguéssim de partir, seria petit. Fixa't què passa quan el poso aquí dins. Posaré un núvol i posaré també un bolet. I posaré també un d'aquests. I ara ho tanquem. Ho tanquem perquè anem a fer el buit. Anem a xuclar l'aire. Això és una bomba de buit. Sí. Connectem la bomba de buit. I aleshores, fixeu-vos atentament, perquè això no té trampa i ciència, a mesura que es fa el buit, les xutxes comencen a créixer. Sí. Les llaminadures estan plenes d'aire, o aquestes llaminadures estan plenes d'aire, i per tant aquest aire, quan es fa el buit, es fa més gros. Escolta, això comença a ser una superxutxa, això. Això seria fantàstic. Imagina't que la xutxa o la llaminadura petiteta... Escolta... Doncs no ens arriba, la posem aquí dins i es fa tota grossa. Podríem tenir xutxes per tot el públic. Sí, això... Mira, perquè aquí amb aquestes hem fet una mica curt. Però si les fem ben grosses... Sí. Podem repartir. I tant. Què et sembla? Doncs mira, fem una cosa. Espera, aquí tenim... Aquí... Tenim xutxes, no tenim per tothom. Deixa'm que... Però en un moment... Sí. Oi que sí, Dani? Aquestes, mira, les posem aquí totes. Sí. Posa-les aquí, Javier. Totes? Totes, va. Totes, totes. Les fem grosses totes. Sí. I aleshores... Espera, Què? Ah, ja està. Aleshores, ara farem el que hem fet abans, però multiplicat. És a dir, farem les xutxes grans, ben grosses. Va. Obrim aquí la bomba de buit. I fixa't com ja comencen a créixer. Sí, coi. La gent està... M'he trobat una careta. No cal. La gent ja està salivant, Javier. Sí. Veig la mirada dels nens que brilla. Ells volen menjar-se aquestes xutxes enormes, sucoses. No està allà, això, no? Fixa't, que guapa. Mira que morir amb una careta a la mà. Seran al tanto, que això pot arribar a explotar, eh? Les xutxes són grans, Javier. Imagina't aquesta xutxa immensa a la teva boca, desfent-se i deixant aquest sucre. Molta. Què et sembla? La repartim ja o no? Sí. Creus que li agradaran al personal, a la gent? I tant, us agradaran unes xutxes, sí o no? Mira. Voleu xutxes, sí o no? Sí! I tant. Les tenim. T'he de dir, Javier, que amb la ciència passa com la vida, eh? Què? Igual que tot el que puja baixa, tot el que creix de vegades... Espera. Molt bé. I ara jo... Ara jo, per guió, havia de dir... Qui vol xutxes, que aixequi la mà? Em quedo sol. Així és la vida, Javier. Ja. Tu t'havies fet una il·lusió d'un volum i després s'ha quedat... Què ha passat aquí? No, quan hem tornat a fer entrar l'aire, s'havia desgasificat la xutxa i aleshores s'ha quedat amb la mida original. De fet, les xutxes compactes són així. Les inflen amb una mica d'aire perquè siguin més dolces i més...
més toves, més esponjoses, i al final, doncs, ara els hem tret i han quedat, ja ho veus, amb un no-res. Molt bé, ens hem quedat sense xutxes. Però no sense experiments, perquè en tinc un altre. Tu fas bé en tenir la màscara, posa't, sisplau, els guants. Jo també em protegiré. Ui, no. Sí, Javier, perquè tenim un dels experiments, espera, que em pujo això, més perillosos que hem fet mai a la partida. Sí. Un experiment... No em dones mai protecció. No passa res. És un experiment molt delicat, on té un component que és el clorat potàssic. El clorat potàssic allibera ràpidament oxigen. Escolta, porto un traje nou avui. Sí, no pateixis. S'utilitza, per exemple, a l'espai... No he vist res. No cal que vegis res, Javier. S'utilitza l'espai per exemple, que els astronautes respirin i tinguin oxigen. Sí. S'utilitza com a combustible d'algunes naus. I el segon és un component també altament perillós. Un component, Javier, que serà el reactiu definitiu. El que crearà aquí una reacció espectacular. Vine, perquè el tinc aquí, mira. Un component superperillós. Superperillós. És això d'aquí. Un osset de goma. Un osset de goma. Vinga, ja, una bomba de rellotgeria, Javier. Fes-me cas. Un osset de goma serà el que farà que aquesta reacció produeixi aquí dins una llum blava intensa, una reacció exotèrmica. No s'ha vist mai a la televisió, i et diré més, Javier. És un dels experiments més perillosos i més delicats que hem fet mai a la partida. Això ha d'estar exactament a 400 graus, perquè si no funciona. Per tant, anem a encendre el bufador. I deixem que comenci a escalfar el clorat potàssic. Molt bé. El clorat potàssic ha d'estar en estat líquid. Sí, ara està en estat sòlid, sí, però a 370 graus es tornarà líquid, d'acord? Sí, mira, al Miqui li agrada, eh? Jo estic previngut. Veig molt tranquil, eh? Javier, apropa't, perquè per l'últim pas m'hauràs d'ajudar, tu. Què? Fixa't, perquè ja tenim el clorat potàssic en estat líquid. No et sento. Això està aproximadament a 400 graus de temperatura. I ara hi posarem els ossets. I el que passarà aquí és el que passa en el nostre estómac. Els ossets alliberaran tota l'energia. I en tenen molt el sucre, la glucosa té molta energia, però aquí ho fem d'una manera ultraràpida. Sí. El més maco de tot això és veure la llum. Una llum blava, una llum diferent a la llum que estem habituals. Sí. Per tant, Javier, vine ràpidament, que hem d'anar molt ràpid. Ràpid, mica, ràpid, no? Javier, ràpid cap aquí. Que si no s'escalfa. No, aquests. Posa un grapat d'ossets aquí. No vull dir, baixem una mica la llum, no? Sí, baixem una mica la llum i que la banda ens doni una mica d'atenció, va. A veure. Aquí. Ja està. Ja està. Mira quina llum. Mira quina llum, Javier! Magnífic! Ja està bé. No, és que era un experiment... El fum és una mica tòxic, però no passa res. No. Era un experiment de gran tensió, no ens havia sortit els assajos, i valia la pena estar molt concentrat, ha d'estar a la temperatura justa, i ha sortit bé, fantàstic. Com et deia, el que hem fet és extreure tota l'energia de la glucosa, del sucre, d'aquests ossets, que és el que fa el nostre estómac. Per això, quan mengem una xutxa, quan mengem sucre, tenim molta energia, tenim molta marxa. Ah, exacte. Sí? Ha quedat aquí una mica d'olor a fira, eh? Una miqueta, sí. Sí. No passa res. Escolta, com podem aplicar tot això a la partida? Clar, què passa? Quan menges moltes xutxes, després has de fer una mica d'esport. Ah, vols fer esport. No, a mi jo que gairebé prefereixo més que fem tu i jo esport, sí, que facin esport els nostres concursants. Ah, molt bé. Clar, perquè així, no sé si tu i jo ens aprimarem, però veure que la gent fa esport... Escolta, t'estan agafant ossets, eh? És per experimentar. Són ossets químics, aquest, eh? Miqui, vigila. Estem experimentant a veure com es posen. Molt bé. I aleshores he pensat que podem fer els mots prohibits, però d'una manera atlètica. Amb la corda a saltar. Ah, la corda a saltar. Farem doncs, a veure, vine amb mi, qui de vosaltres vol fer mots prohibits, definir mots prohibits saltant a la corda? Jo. Joan? Jo soc molt dolent saltant a la corda. A veure, aquesta prova m'han dit que l'han de fer els pares. Tu saps saltar la corda, Joan? No molt. No molt?
Doncs deixem que salti el papa. Laure, preparat? Doncs vinga, vine cap aquí. Posa'm allà, sisplau. Sí. Yeah. Molt bé. Doncs hauràs de definir mots. Ja saps que n'hi ha dos mots que no podràs dir, ni els seus derivats. Ah. Molt bé, tenen 90 segons, oi, Dani? Sí. I hauran de definir sempre que estiguin saltant a la, a la corda. Si no, no podran definir. Tenim una pista que es diu Món Fantàstic. Doncs a veure. Fantàstic. Preparats? Temps. Dràcula, què és? Un vampir. Un vampir. La pataca, que és la que... Sí, sí, no? Un vampir. Vampir? Xoca. La pataca. Vampir, no? Vale, i on dorm? En un taüt. Molt bé, salta, salta. Sí, sí, sí. I té un amic que té pèls i que fa... Au! Llop. Home, llop. Home, llop. Endavant. I un que porta, un que fa... Fantasma. Fantasma, molt bé. I l'home llop té uns... Ullals. Ai, no, em pensava... Sí, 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 sí. Ullals, ha dit. Sí, molt bé, seguim. I té un amic que ve de l'espai. Extraterrestre. Extraterrestre, molt bé. Seguim. I a la nit s'aixeca un que fa... Thriller! Zombi. Un zombi. Fa thriller. Zombi. Zombi. Molt bé, següent. I viu en un... En un cementiri. Cementiri. Perfecte, poder. Seguim. Jope ha dit, no? I porta... Sí. Porta, té una amiga... Que té... S'ha de saltar, si no es pot parlar. Té una amiga... S'ha de saltar, si no es pot parlar. Que té... Ara. Un barret negre. I que vola. I que vola. Bruixa. I és avorrida. Bruixa. Si trigueu vale. una mica més en contestar, si no morirà. De vampir. Seguim. Dràcula. No. No. Que està a l'escut del València. L'escut del València. Rampanat. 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 Molt bé. Molt bé. Laure. No t'ho feis, eh? Descansar una mica. Ara descansar. Un campió. Quina marxa. Doncs... Tot els hi toca. Què? És difícil superar el Lauren. A qui vols veure saltar? Totes dues són estupendes. Sí? Però han d'escollir elles, a veure. Qui vol? Qui què? Està... Sembla que... La Janina saltarà, eh? Ataca la butxaca, molt bé. Perfecte. Doncs, mirant cap allà, que és la teva pantalla. Aquí estàs perfecte, no et moguis aquí. I... Temps. La pista? És món animal. Ai, espera't, eh? Què passa? No podem ni començar. Vinga, som-hi. Ah, molt bé. El Pare Noel? És un algoritme, aquest. Un ren. Una altra cosa. Que si és cert, no també té banyes. Cèrvol. Val. Has dit banyes. Ai. Vale. Vinga, som-hi. Un animal que va amb la casa a sobre. Cargol. No, més grossa. Tortuga. Sí. Tortuga. Endavant. La pel·lícula que ens agrada molt de Disney. Mickey Mouse. Ratolí. En Simba. Elefant. En Simba, què és? Un porc senglar. En Simba... Ai, perdó. Un lleó. Lleó. T'estàs movent força. Lleó, una mica més enrere, una mica més enrere. Aquí, som-hi. No és un canari, però parla molt. Lloro. Val. Lloro, lloro. Ja ho han dit. Més. Endavant. Fa molta pudor. Un porc. Molt bé, seguim. Si el toques, et pots punxar. Un porc estic. Com es diu d'una altra manera? Aris. Arissó. Arissó, molt bé. Següent. Porta de sempre, va molt mudat. 5 segons. Un pingüí. Pingüí. Molt bé, següent. Temps! Molt bé! Molt bé! Molt bé, Janina Cansada. Sí. Sí? Un Simba, Dani. Escolta, Dani, què et sembla? Mira, 67-39. Hem de seguir. Això que serà la final més dolça, però l'hora més calenta que hem vist fins ara mai a la partida. Tu sí que ets dolç, eh, punyetero? Mira, tu... Marxo, jo he de marxar. He de marxar a preparar nous experiments. Sí, però la setmana que ve més, no? Més i millors. Més i millors? Sí. Encara millor? Més explosius. No t'avanço res, però prepareu-vos, perquè estem preparant una cosa... Porta proteccions, eh?
Sempre, sempre. Sempre. Un fort aplaudiment, Dani Jiménez! Molt bé! Dèiem 67-39, arriba un moment, hem d'acomiadar els nostres convidats. Miqui, Sandra, no volem que marxeu, però a partir d'ara no podeu ajudar els vostres equips, perquè es juguen un somni, se l'han de jugar ells, i és cosa del Laure, el Joan, el Marc i la Janina. Tens molta sort. Sí? Doncs, nois, sí. Aquest és el duel final. Sí. 67-39 són els punts que passem a segons. 120 segons que regalen les nostres hosteses, que estan aquí amb els 120 segons, la Sílvia, la Laura i la Paula. Sí. 67 més 120 són 187, que teniu entre dividits amb les quatre proves, i per un altre cantó, 39 més 120, que són 159 dividits a les quatre proves. Qui de vosaltres farà les quatre proves? Laure o el Joan? El Joan? I qui de vosaltres? Marc o Janina? Marc? Doncs serà d'aquí uns moments. Torna la partida de TV3, d'aquí no res. Som-hi! Estem aquí, aquest duel final molt interessant, perquè tenim 47 segons per prova perquè el Joan i el Laure puguin fer realitat el seu somni d'anar al Japó. I tenim, per una altra banda, 40 segons per prova del Marc i la Janina per anar a Roma. Hem de dir que només podrem fer realitat un somni, però, tot i això, qui perdi s'endú una estada per 4 persones al Vilar Rural de Catalunya. Aquell que escull, o sigui que molt bé. 47 segons, Joan. Marc, 40. Sí? Primera prova, el dibuix. Preparat, aquí no hi ha pistes, aquí tenim 47 segons. Joan, vés cap allà. Funciona aquesta pissarra? Pinta alguna cosa, esborra... I perfecte, ja podem començar. Laure, preparat? Sí. Miqui, ni una paraula. Som-hi, 47 segons que comencen ara. Temps. Passo. Següent. Una muntanya, un barret, és un drac, una persona, un dimoni. Unes muntanyes, unes onades, una vall, això és un nas, és el Bart Simpson. Següent, eh? Següent. Endavant. És un front, les orelles, una cara, un nen, els ulls, això, del mig. És les celles, la cara, un nen, una senyora, un personatge, els ulls, la cara... Temps! Vine cap aquí, Joan. Eren auriculars. Joan, vine cap aquí, vine. Som-hi, t'esborra la pissarra i és temps pel Marc. 40 segons. Vinga. Endavant, Marc, preparat, els teus 40 segons. Comencen... ara, temps. Un cactus? Cactus. Endavant. Una papallona? Una arracada? Arracada, perfecte. Següent. No sé. Cert? Endavant, seguim. Una mà, uns dits, unes ungles, un anell. Anell, seguim. 4 punts, molt bé. Temps. Molt bé, Marc. Vine cap aquí, juguem a la prova dels mots prohibits. Preparat, Joan? Sí. Ves cap allà, posició. I 47 segons per definir mots. Hi ha dues paraules que no pots dir ni els seus derivats. Preparat? Sí. Endavant, temps. És
És un lloc on tu et poses roba. El vestidor. Vestidor? Enquanto. Surt en una sèrie de Clan. Més pistes. Surt en una sèrie de dibuixos animats. És groc. És groc. El Bob Esponja. Treu-li la primera. Esponja. Esponja. Català, esponja. Seguim. Som-hi. Després de fer la teva feina, fas... Faig un cafè, faig un... Després de tota la temporada. Faig vacances. Vacances, fas. Molt bé. Quina sort, eh? Seguim. Es coseix i es posa... Temps! Tot el cap. Temps, era bufanda. Sí, una manta. Mira cap aquí, Joan. 4-3. Marc, et toca. Posició. Tens 40 segons per jugar els mots prohibits. Surtin ara aquí. Preparat? Janina, preparada? Sí. Doncs temps. Quan un bol de sopa, perquè no estigui tan fred, el poses al... A microones. Microones? Endavant. Següent. Següent. Va per sota el mar. Submarí. Submarí. Següent. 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 El que la veu d'un grup de música és... El... Aguda, forta. El... Dura. El noi, com es diu? Temps, era cantant. Ai. Molt bé, 3 a 6. Som-hi, Joan. Juguem a la prova del show i hem de taralejar. No. Sí? Li-li-li, la-la-la, escull una síl·laba i a cantar. Joan, preparat? Sí. Doncs som-hi. 47 segons que comencen ara. Temps. No la sé, passo. Doncs següent. El nom de la cançó, l'intèrpret. Passo. Següent. Estava fent molt bé. Som-hi. Passo. Següent. Aquesta és la... Sí, espera. Digue'm alguna cosa, Som-hi, Laure. Hòstia, puta. No, Jope. Jope. Ah, sí, la del Pepe, la cançó del Pepe. La del Pepe? Sí. No. Nana, la de la cabina, aquesta. Nana. És la del temps. Mira aquesta. Quina era, Joan? M'agrada l'esport. M'agrada l'esport. Escolteu, som-hi. Si us plau, hem de seguir. Estem a la recta final del programa i és un moment molt seriós. 3 a 6. Som-hi. Marc, preparat? Sí. Taralejar, eh? 40 segons. Temps. Na-na-na-na-na. Següent. Està clavant, eh? Següent. Era la PP, també, aquesta. Següent. Següent, carai. Següent. Macarena. Temps. 3 a 7. Joan, endavant. Marc, vine aquí. Espera. Molt bé, queda... Queda una prova, Laure. No puc. Aquí pot passar de tot. Però el Vilà de Catalunya s'està molt bé. Però pot passar de tot, eh? Vinga. Pot passar de tot. Seriositat. A veure, 3 a 7. Joan, hem de fer com a mínim 4 per seguir jugant.
Eh? La mímica ho dona, eh? A la mímica s'han arribat a fer nou, eh? Amb 40 segons. O sigui que pot passar de tot. En sèrio. Preparats? 47 segons. Mímica. Temps. Acció. Planxar. Planxar. Endavant. Depilar-te. Depilar-se les cames. Depilar-se les cames. Endavant. Xutar, futbol. Xutar una pilota. Llegeix bé, eh? Llegeix bé. Xutar, una patada. Picar. Llegeix bé, o passa. Llegeix un altre cop, o passa. Ara. Passo. Següent. Un tir a xines. Conduir i marxar enrere. Conduir. Conduir. Conduir i marxar enrere. Anar cap enrere. Una moto, una bicicleta. Anar cap enrere. Tu vas cap enrere, sí, en una carretera. Estàs aparcant el cotxe. Aparcar el cotxe. Aparcar, en un aparcament. Aparcar... És bona, però... Aparcar el cotxe. Nois, tenim guanyadors. El Marc i la Janina s'aniran cap a Roma. Una abraçada a la mama. Ai, Joan. Que no, papa. Poseu-vos drets. Poseu-vos drets. Endavant, endavant, sisplau. Aquest xec entre el Dani Jiménez. Endavant. Mira. Viatge a Roma per a tota la família. Viatge a Roma per a tota la família. Aquí està, com us sembla? Ens anirem a un Pilar. Viatge a Roma, ho tenim tot aquí, a la partida de la setmana.